Torra, el futur president de l'Obra Cultural Balear. Antoni Llebrés, bon dia. Bon dia. Pensa que aquest canvi normatiu al Parlament vulnera la llei de normalització lingüística? Home, és contrari a el que diu l'article 6 de la llei de normalització, i és que la llengua pròpia de les Illes Balears és el català, i és aquesta llengua també la pròpia de les seves institucions, entre elles, evidentment, el Parlament de les Illes Balears, que és una cambra legislativa que ha funcionat normalment en català al llarg d'aquests darrers 30 anys. I què suposa castellanitzar una institució com el Parlament? Home, suposa que el català està sent arraconat paulatinament amb aquest govern del PP, amb el suport extern de l'extrema dreta, d'aquells àmbits on havia assolit un cert ús preferent, com poden ser els usos lingüístics institucionals, com en aquest cas el Parlament, institucionals i administratius, perquè ja hem vist que hi ha ajuntaments governats per PP i Vox, o PP en suport de Vox, que canvien els seus usos lingüístics, per l'Ajuntament de Calvià, per l'Ajuntament de Palma, o també, en segon terme, l'àmbit educatiu, on tenim a davant aquest pla vera de segregació lingüística que suposarà una reducció de la presència del català. Clar, això contrasta, en canvi, en l'eliminació de l'exigència de coneixements de català a la sanitat. Sembla que està molt bé la bilingüització, el funcionament bilingüe en aquells àmbits en què el català fins ara ha tingut un ús normal, un ús habitual, un ús preferent, i en canvi en aquells absolutament impermeables a la normalització lingüística, com és el cas, per exemple, de la sanitat pública, les Illes Balears, o, per exemple, l'administració de justícia, el PP, per descomptat, amb Vox no hi comptam, perquè és un partit polític que fanàticament persegueix l'aniquilació de la nostra llengua, però el PP no hi fa res en aquests altres àmbits on el català no és present o és d'una manera molt residual. Parlava vostè que podria vulnerar algun article de la llei de normalització lingüística, aquest fet de fer les comunicacions bilingües. No sé si li veu algun tipus de recorregut, si se pot posar algun recurs i si fan comptes fer-ho. De moment encara hem d'estudiar perquè no tenim coneixement encara dels termes de l'acord que va aprovar ahir la mesa del Parlament, però una vegada estudiat i analitzat utilitzarem tots els instruments que estiguin al nostre abast per intentar frenar el que suposant que és una reculada. I amb aquesta decisió d'ahir se trenca amb un consens que s'havia mantingut al llarg de dècades. Vull recordar-ho i crec que és important que els oients de Ràdio Nacional ho sàpiguen. En 5 presidents del Parlament d'Aliança Popular i del Partit Popular. En 5 presidents del Parlament predecessors d'aquest president d'ara d'extrema dreta recent, 5 presidents del Partit Popular havien mantingut el català com a llengua de funcionament habitual del Parlament. En aquest moment el PP, presoner de l'extrema dreta, permet aquest arraconament de la nostra llengua. Sense el PP això no és possible. Vox tot sol això no ho aconsegueix. Aquest retrocés del català tindrà la seva resposta al carrer? Hi haurà mobilitzacions en el carrer per descomptat, per fer front no en aquesta en concret, sinó a la gran embestida que patim en aquesta legislatura, que s'està convertint en una reproducció pitjor del quadrienni negre del govern Bussà de la legislatura 2011-2015. Idò, Antoni Llebrés, futur president de l'Obra Cultural Balear, gràcies per atendre la telefonada a Ràdio Nacional. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia.